Els contes oblidats. Vet aquí que una vegada, no fa massa temps, els nens i nenes van deixar de llegir contes. Mentre ells jugaven i jugaven, els contes estaven cada cop més oblidats a l'armari. Nens i nenes preferien anar al pati, jugar a l'ordenador, jugar a futbol, mirar la tele, qualsevol cosa menys llegir contes. Els personatges dels contes ja no podien viure dins la imaginació dels nens, perquè ningú no se'ls llegia. Vet aquí que un dia, quan els nens ja havien marxat de l'escola, es va produir un estrany miracle. Tots els personatges dels contes van començar a sortir del paper i a fer-se reals. La Ventafocs, en Patufet, en Dràcula, en Pere sense por, el Pinocho, la Caputxeta, la Rínxols d'Or, la Lletera i el Pagès i el Diable. Tots desapareixien de les pàgines de paper i es tornaven personatges de carn i ossos. Que guai! Hem sortit dels contes! Som al país dels nens! Ara podem jugar, com fan ells. I ocuparem els seus jocs. I jugar als ordinadors com fan ells. I fem mal a tothom. Hem mossegat tots els nens i nenes. L'endemà, quan els nens van arribar a l'escola, van trobar la classe ocupada. Els personatges dels contes jugaven amb les seves coses. Aquesta és la meva taula. Ara no. Aquesta és la nostra taula. Ara ja no. Aquestes joguines són nostres. Ara ja no. Quin pal! Ara no podem jugar nosaltres. Aquest és el meu ordinador. Ara és el meu. I al pati ocupaven els millors llocs. Ei, Caputxeta, que ens volem baldar! Doncs no, ara els baldadors són nostres. Doncs jo també em vull baldar. Doncs ara no. Mentrestant, el Diable i en Dràcula corrien darrere dels nens que fugien espantats. El fenomen havia col·lapsat el món sencer. A tot arreu passava el mateix. Les notícies no parlaven de res més. Obrim el telenotícies parlant de nou de la fuita dels personatges dels contes. I és que aquests personatges que s'han fet realitat estan produint problemes al món sencer. Els diaris es fan ressò de les desgràcies que aquests personatges estan creant.
Els llocs dels contes de la Caputxeta ja s'han menjat 3 padrines. Els Dràcules han mossegat més de 5.000 persones de tot el món. El gegant del Pi ha fet caure una de les torres de la Sagrada Família. Els dracs es mengen les donzelles, mentre els cavallers de Sant Jordi passen de tot. La nostra corresponsal, Aida Massot, ha pogut entrevistar alguns dels personatges escapats. Avui estem amb la Ventafocs, Patufet, la Caputxeta, el Pagès, el Diabli, el Pinotxo, la Rínxol d'Or. Volem saber per què heu sortit dels contes. Perquè ningú ens llegia i ens estàvem morint de fàstic. Cada cop que un nen o nena ens llegeix, nosaltres passem a viure dins la seva imaginació. Sense lectura no podem viure. I com es pot arreglar aquesta situació tan difícil que s'ha creat? Doncs, llegim, llegim i llegim. Quan els nens tornin a llegir, nosaltres tornarem als contes. Fins aquí l'entrevista d'avui. Tornem la connexió als nostres estudis. Gràcies, Aida, per aquesta magnífica entrevista. Sembla que la solució és a les nostres mans. Efectivament, és per això que els governs de tot el món fan una crida a la mainada perquè tornin a llegir contes. Fins aquí les notícies d'avui. Ai, ai, ai! Sisplau, nens i nenes, llegiu, llegiu, llegiu! De mica en mica, tota la mainada tornava a agafar els contes. Dels armaris tornaven a sortir els contes oblidats. A mesura que anaven llegint, els personatges desapareixien de la realitat i tornaven a aparèixer a les pàgines dels contes. Tot va anar tornant a la normalitat. Ens queda un dubte. Què passarà si els nens i nenes deixen de llegir? Això no passarà mai, perquè... No deixarem mai de llegir! I conte contat ja s'ha acabat.